És molt important avui en dia, a més en què l'exposició solar és molt més àmplia del que era abans, protegint-se la pell. I això és important fer-ho des dels nadons. Els nens s'han de protegir, els adults s'han de protegir per evitar tenir exposició excessiva als rajos solars i generar diversos tipus de càncer de pell.